la darrera de les conferències d'avui, de les aportacions d'avui, concretament moros i moriscos a la Catalunya Nova, a càrrec de la doctora Dolors Bramont i Planes, que crec que és coneguda per molts perquè no només en l'àmbit acadèmic, sinó que de vegades també, i sobretot en aquests darrers temps, apareix a la televisió amb preguntes i amb entrevistes relacionades amb aquest món. Quan esmorzàvem i hem comentat amb ella, i jo he parlat de musulmans, i quan ella m'ha dit no, ja pots dir moros i moriscos perquè és justament el títol que hem donat i ella explicarà el com i el per què. Presentar-la d'alguna manera dient que la doctora Dolors Bramont i Planes sí que és presentable, és doctora en Filologia Semítica l'any 84 i en Història Medieval l'any 98 per la Universitat de Barcelona, professora de l'Institut Superior de Ciències Religioses de Barcelona i emèrita de la Universitat de Barcelona i de l'Institut d'Estudis Catalans. És autora, entre d'altres obres, de Contra moros i jueus, del 3 i 4 de València de l'any 81, també a l'any 86 a Barcelona i el 2005 al Caire. Obertura a l'Islam, de Cruïlla, de Barcelona el 2001 i el 2002, una traducció castellana, una introducció a l'Islam, religió, història i cultura acrítica, 2002 i 2009. Ser dona i musulmana, a Cruïlla, 2007 i 2008, amb una traducció castellana, Ser mujer i musulmana, Bella Terra, el 2009. Entorn a l'Islam i les musulmanes, a Bella Terra, el 2010. Moros, jueus i cristians en terra catalana, en memòria del nostre passat, a Pagès, 2013. L'Islam avui, alguns aspectes controvertits, Fragmenta 2016 i d'enguany del 2017, Moros i catalans, la història menys coneguda dels sarraïns a Catalunya, Angle, 2017, i l'Islam político a Catarata, Madrid, el 2017. Sembla que era la persona adient perquè ens fes també un tast, ens acostés a aquesta situació, per una banda, dels moros en el moment, diguem, que conviuen entre nosaltres o que viuen com una societat totalment reglada, o quan esdevenen posteriorment moriscos a partir de la repoblació, o no sé si en aquest cas se podria dir de la reconquesta, la seva expulsió. Per tant, li donem la paraula i li agraïm també, com els altres ponents, que ens hagi volgut acompanyar. Gràcies, doctora. Doncs moltes gràcies. No es deu sentir, sí? Doncs moltes gràcies, bon dia. I vaig directe al gra per tal de no retrasar-nos a l'hora de dinar. Molt ben titulada la meva ponència, m'han demanat un bon títol, Moros i moriscos a la Catalunya Nova. No ha de fer por dir la paraula moro perquè a l'època que em demaneu és la paraula corrent i, com molt bé ha mostrat la magnífica ponència del doctor Busqueta, l'altre sinònim era sarraïns. Per tant, dir moro i dir sarraí és una cosa normalíssima. Hauria de ser ara també normalíssima. Moro està devaluant-se i utilitzant-se molt malament a la nostra època. Jo estic intentant tornar a posar a la boca del personal el mot sarraí. Aquest llibre últim que he escrit, jo volia que es digués sarraïns i catalans. Editorial Angle va dir, no, que no sabran ni qui són, per tant, hi hem posat moros, però m'han deixat posar sota no sé què, no sé com es diu, de la Catalunya sarraïna. O sigui que reivindico l'ús de moro i reivindico l'ús de sarraí, que no és tan fet malbé aquest sarraí com l'ús de moro. Clar, a la Catalunya Nova, definim-la. Tots sabeu que van arribar uns musulmans, a començament de segle VIII, van arribar, ens ho han venut com una conquista. Evidentment jo no parlo de conquesta perquè amb 14 anys aquests musulmans que arriben, amb 14 anys van de l'estret de Gibraltar fins al Pirineu, i no només fins al Pirineu, sinó que el 725 ja estan instal·lats a Carcassona, a Tolosa de Llenguadoc, Narbona.
Clar, 14 anys no és una conquista, en llenguatge torero és un passeillo, que és el que va passar. Però clar, ens anava bé, els agradava que aprenéssim conquista perquè així es podria parlar després de reconquista. És a dir, que tot té unes raons polítiques doncs, que és bo que procurem desfer-les perquè ens han molt mal educat, i això s'ha de tenir en compte. Quan és que es pot parlar de Catalunya Nova, Catalunya Vella? El motiu és la caiguda de Barcelona en mans franques l'any 801, han arribat al 711, a Catalunya, a terres catalanes, a terres després catalanes, al 713-14, doncs encara no han passat 100 anys, 801, Barcelona passa a mans franques, ja no tornarà a moure's de mans cristianes, i s'estableix una frontera clara que va doncs, al riu Llobregat, al Cardener, és a dir, Manresa, al Segre Mitjà, Conca de Tremp, és a dir, hi ha una línia en diagonal i en endavant direm que la part nord serà la Catalunya Vella, d'on soc jo, i la part del sud és la Catalunya Nova. Té importància, no només jurídica, sinó que, per exemple, el català que es parla, el català oriental i el català occidental que diem, sembla que en bona part ve d'aquesta divisió. Lleidatans i tortosins, que són de la Catalunya Nova, parlen amb les vocals, sobretot, amb una altra entonació, mentre que els del nord parlem més tancat, etc. Jo ja no parlo ni banyolí perquè sóc de tot arreu i no val la pena que analitzeu ara com parlo jo. Sí, no passa res. He situat què és això de la Catalunya Nova, i és del que vaig a parlar. El que passa que les terres de la Catalunya Nova tenen una entrada a territori islàmic, governat per musulmans, de diferents maneres. No tota la terra en aquests 14 anys entra de la mateixa manera, o millor dit, serà millor dit. No tenim notícies suficients com per poder fer una història de tot el conjunt amb totes les certeses que serien necessàries demanar. Què tenim de Lleida? Doncs tenim una notícia preciosa que ens explica una mica això del passeillo que jo deia en broma abans, però que crec que les bromes serveixen per aprendre. Doncs tenim una crònica que va ser escrita en àrab, d'Arrasí, el Moro Racis, li diem, perquè no hem conservat la crònica en àrab, però sí la traducció al castellà que es va fer en època medieval. Una traducció al castellà i una altra al portuguès. I quan explica aquest moro, aquest musulmà, en realitat, la conquesta, l'arribada a Lleida, diu, és en castellà, la traducció que ens ha arribat, diu: «Cuando los moros entraron en España, las gentes que moraban en estos castillos de Lleida hicieron pleitesía con los moros y fincaron en sus castillos los moros sin contienda». Què ens està dient aquest castellà antic? Doncs que quan van arribar els musulmans a terres lleidatanes i en els castells que hi havia per les terres lleidatanes, pactem. Van pactar i no hi va haver, sin contienda, no hi va haver enfrontaments. Sembla, però, que no només no hi va haver enfrontaments, sinó que la gent que vivia a territori lleidatà, després ja iré a Tarragona, ara he començat per Lleida per entroncar les terres, però després em dedicaré més a Tarragona perquè he anat tatxant mentre parlaves el doctor Busqueta i així no, una mica d'aquí hem de fer una mica de Tarragona, no? Ja que som aquí. Doncs, no sé què deia, ja no sé què deia, sí. Aquesta gent que vivia a terres lleidatanes i que eren precatalans, evidentment, estem parlant de començaments del segle VIII, doncs van pactar. I no només van pactar, sinó que a poc, o no tant a poc, es van convertir a la llengua dels dominadors, perquè pagarien menys impostos, perquè podrien arribar a llocs de poder, i sobretot una gran família, n'hi va haver més, jo em dedicaré ara amb una, que era la d'un comte, la família sembla que venia de Sos del Rei Catòlic, no és molt segur, que eren els Cassius, amb la documentació llatina, es converteixen a l'islam, es fan dir Cassi i passen com a musulmans, bé, de tant en tant se'ls notava les arrels no purament islàmiques o no purament d'Aràbia o del nord d'Àfrica, i acabaran, al cap dels anys i dels segles, dominant
tota la Vall de l'Ebre, des del naixement fins a la seva desembocadura. Una família del país, hispana, que es converteix i fa la seva guerra, la seva vida i triomfa. Però, a més, estaven emparentats o van seguir emparentats amb cristians d'aquestes terres. Per exemple, els Cassius aquests estaven emparentats amb el comte de Pallars, amb les terres de Pallars. I es nota encara en els textos àrabs doncs, que alguns es diuen Muhammad, natural, però alguns es diuen Lup, que és el llop català. Altres es diuen Fortun. Alguna dona es diu Òria, algun altre home es diu Garcia. És a dir, són persones que s'han fet musulmans, eren d'origen hispànic, però continuen aquest doble joc, fent veure del tot que són musulmans per aprofitar-se de la nova situació, però en realitat estan pactant, o com a mínim estan en relacions. En tanta relació que hi ha una anècdota fantàstica, no dic pobre, el doctor de Badal, gran historiador, doncs es va confondre amb una tonteria. Una tonteria, ell no la sabia, no teníem aquesta crònica en àrab. Una crònica en àrab explica que un d'aquests Cassi, un d'aquests ex-Cassius, doncs era parent d'en Ramon de Pallars i que el Ramon de Pallars un dia el crida i li diu: vine a ajudar que tinc problemes al territori. El musulmà hi va, el moro hi va i l'ajuda, però al cap d'un temps, no sabem quan, el comte Ramon de Pallars, enamorat, diu el text, enlluernat, diu el text, per les armes, les muntures i les joies que tenia el moro i els seus companys, els traí i els va assassinar. Tot això que va robar el comte de Pallars va passar a formar part del tresor del monestir d'Ubarra a la Ribagorça. Doncs la història del tresor d'Ubarra és ben galdosa, com veieu, perquè és producte d'un crim, d'una traïció, d'un cunyat cristià, que no va actuar gaire cristianament, contra un cunyat que era musulmà i que el va anar a ajudar. I no estic anant a favor de l'un ni a favor de l'altre. Deixo ara, a part Lleida, Tarragona. Com entra Tarragona sota domini dels musulmans? Doncs sabem que de manera molt diferent que les terres lleidatanes. Tarragona s'hi enfronta, i això té un preu. És a dir, hi ha morts, hi ha batalla, hi ha morts i sobretot hi ha fugitius. L'arquebisbe de Tarragona, al moment pròsper, i part del seu clergat, coneixem els noms, Jordi, Procopi, Justí, Pantaleó i Marçal, surten amb les relíquies dels màrtirs, aleshores patrons de la ciutat, Sant Fruitós, Auguri i Eulogi, marxen i agafen tal esbranzida marxant que acaben fins a Bari. És a dir, donen tota la volta, pugen, passen tot el midi francès i arriben i baixen tota la península italiana i moren i allà estan, allà queden a Bari amb les relíquies que us han pres de Tarragona i per això suposo que teniu a Santa Tecla. Encara és Santa Tecla? Perquè Santa Tecla també la teníem de patrona en el monestir de Banyoles, però algú va robar fa molt de temps, no l'Eric el belga, sinó alguns se'n van portar. És a dir, que són dues ciutats paradigmàtiques d'aquesta Catalunya nova que tenen una entrada de musulmans absolutament diferent. A Tarragona no només han fugit les autoritats, són els que poden fugir, els que tenen diners i esbranzida i categoria per poder marxar, però sinó que hi ha enfrontament. I com que hi ha enfrontament, resulta que hi ha molts morts. I les cròniques àrabs ens expliquen totes que Tarragona és una ciutat deserta, altres deserta però que hi viuen molts jueus, jo això no ho crec, però la llegenda circula. És una ciutat que té ruïnes, les ruïnes de Tarragona apareixen sempre. Gràcies a un text ben llegit, doncs hem pogut restituir a terres tarragonines una facècia maca, i és que hi ha una crònica del 14, escrit per un marroquí, seria avui marroquí, un magrebí, que explica que un xeic que vivia a Xabrana, diu el text, no hi ha vocals, doncs, i que tothom creia perquè els francesos varen fer molt de bé, però també varen fer algun mal quan es van dedicar a estudiar la història islàmica de les terres catalanes. I aleshores els francesos varen llegir Xiprana.
I per tant, tota aquesta història que ara explicaré es feia fins fa 5-6 anys, es localitzava a Xiprana, avui província de Saragossa, i a l'altra banda del riu Ebre, mentre que si jo la traslado, com vaig fer a Siurana, de Prades, té molt més sentit. Hi havia un xeic de Prades, de Siurana, perdó, que acostumava a sortir amb els seus escamots, doncs, a veure què pescava, perquè, clar, Tarragona no existia humanament parlant. Però va resultar que es van perdre sota les ruïnes, ho sabeu de sobres que aquí hi ha sòtanos amb ruïnes, i van estar 3 dies donant voltes sense saber sortir de les ruïnes del que quedava de la ciutat romana destrossada per aquest enfrontament que hi va haver. Finalment, Déu els va ajudar, lloat sigui, diu el text, i els concedí la seva salvació. La gent afirma, afegeix l'historiador magrebí, que hi trobaren cambres plenes de blat i d'ordi d'èpoques anteriors, amb els grans ennegrits i el color canviat. I, per tant, ens mostra per primera vegada aquest despoblament real que hi va haver i que ja ens ho expliquen, doncs, no per via xiprana, sinó via siurana, que té molt més sentida tota l'anècdota. I aquesta despoblació de Tarragona sembla que continua molt temps. Per què ho dic? Ja em trasllado a 1113, 1115, ho he dit bé, sí, quan es munta, o s'ha muntat, el que se'n diu la creuada pisano-catalana contra la illa de Mallorca. Hi ha una entesa entre pisans, genovesos i els comtes catalans, i se'n van atacar Mallorca, que aleshores és encara islàmica. Quan surt l'estol de Barcelona, paren, es veu que hi havia molt mala provisió, paren a terres tarragonines per fer aigua fresca, per fer aiguada fresca, diu el text, que està en llatí, i la traducció de la senyora Mulet diu, vet aquí, quan van parar a buscar aigua, vet aquí que uns moabites que anaven a cavall embesteixen els catalans de la mateixa manera que el sol arriba amb la sageta, deixo tota la part poètica, però agafen en aquests catalans que anaven a lluitar contra Mallorca i se'ls emporten per un llarg viarany. Després, el temor de la gent pisana, perquè l'estol era pisà i català, es van espantar i els van deixar anar sueltos. Però això què ens explica? Això sembla que passa a l'alçada de Salou i no surt per res la paraula Salou en aquesta obra que es diu Liber Maiolicinus Pisanoris Illustribus, és a dir, el llibre que és, per cert, la primera vegada que apareix el qualificatiu català en la història. Per ara no hi ha hagut el doctor Mundó, també vull un record per ell, però ell sempre em deia, jo he trobat la paraula català al segle IX, doncs se la va ben guardar perquè després no ha sortit publicat. Si algú la troba serà d'agrair, però ell se la va quedar. Es troba la paraula català per primera vegada al 1115. Evidentment, el despoblament acaba un moment que ja no és, i sabem que 100 anys més tard l'estol de Jaume I surt a la conquesta de Mallorca precisament des del port de Salou. Però cal tenir en compte uns segles de despoblament, de terra de ningú, de què uns escamots anaven cap aquí, uns escamots anaven cap allà, fugien si evitaven l'enfrontament, si els hi semblava bé, i si anaven a guanyar, doncs s'enfrontaven. Vull passar a una altra de les ciutats importants, Lleida, Tarragona, Tortosa. Tortosa es conserva islàmica molts anys. Bé, Tarragona s'hi conserva fins al 942, això no ho sabíem però ens ho diu un historiador egipci. El 942 Tarragona passa ja a mans cristianes, sense gent o amb poca gent. Tortosa continua més temps, igual que Lleida, en mans islàmiques fins al 1148-49, i per tant també hi ha un desnivell, un diferent tracte, una diferent història segons quina ciutat d'aquesta Catalunya nova considerem. Les notícies de Tortosa en època de moros doncs són molt curioses, perquè, per exemple, en el riu Ebre s'hi pescaven esturions. Això ho sabem no per un moro,
sinó per uns cants de noces que va publicar en Jaume Riera i Sans, cants de noces dels jueus catalans, que sembla que deien que l'esturió reforçava el membre que et penjaven al coll si no el feia servir bé, i li cantaven en el nuvi: menja esturió si no saps fer allò. Açò, deien, si no saps o no et surt fer açò. I Berec Hashem, i beneït sigui el seu nom, perquè avui barrejaven el llatí doncs amb una cançó per un cas, i sembla que als nuvis els hi anava bé, perquè els jueus, que jo ja m'embolico, que els jueus es van seguir reproduint. Però també hi havia castors, i jo ho he estudiat i n'estic convençuda, ningú m'ha dit que no, i jo defenso que el poble de la Febró, aquí a prop, doncs en compte de venir de Vilafrancarum, que deia el doctor Coromines, gran persona, gran etimòleg, doncs no està ben vist, i ve de Fiber, que és el nom llatí del castor, Castor Fiber, i de Fiber va sortir Febró, i a la Febró no hi havia fàbriques, però sí uns bons gorgs i un bon riuet que donava castors, i que a més estan atestiguats aquests mateixos, no els mateixos, uns castors, als rius asturians o als rius portuguesos. És a dir, que això és una cosa que, si algú de vostès coneixen o coneixien el doctor Ramon Amigó, el senyor Ramon Amigó, doncs no només em va publicar aquest article, sinó que me'l va enviar dient: l'he publicat, jo ho vaig publicar no sé on, a l'homenatge a Oviedo, però ell me'l va republicar dient: li he publicat a la revista del poble més petit de Catalunya, perquè no era la Febró, sinó un agregat que hi ha al costat i que ara lamento no recordar-me. L'altra ciutat, població, que podríem citar com important d'aquesta frontera superior, jo ara m'ho miro a l'altre cantó, frontera superior o Catalunya Nova, segons des d'on tu miris, doncs seria, i és Balaguer, que es manté islàmica fins al 1105 i que també tenia les seves característiques. Per exemple, una característica que s'acaba de tornar a fer publicitat d'ella, i és que ja ens deien els romans, ja ens deien sobretot els escriptors àrabs, que es troben palletes d'or al riu de Lleida. En realitat és a Balaguer, i ara s'organitzen excursions, em sembla que és el primer o el segon diumenge de cada mes a l'estiu, et donen unes botes, com a l'oeste, tu pots anar allà i collir sorra, passar-la per sedassos, i si no en trobes, l'empresa Arenas del Segre o Soriguer, no sé com es diuen, ja et ven una bosseta que et confirmen, et certifiquen que hi ha palletes d'or. És molt bonic, s'hi pot anar amb criatures, què més voleu? Però estem ara... Sí, la meva neta m'ho està recomanant, ja li portaré. A veure, una important cosa que no està resolta, i és que les notícies àrabs, escrites en àrab, ens diuen que el darrer califa de Còrdova es va exiliar a terres de Lleida, i tots els llibres diuen que va morir i ser enterrat a Lleida. Però les del Museu de la Noguera, que són més llestes que una mala cosa i no paren de bellugar, mala cosa en el bon sentit, Carme Alòs i companyia, no van parar d'anar-me al darrere: escolta, mira't això. I mirades totes les cròniques que jo m'he pogut mirar, el darrer califa de Còrdova va morir en territori lleidatà, que no és el mateix que Medinat l'Àrida, perquè els textos saben dir Medina, saben dir ciutat, saben dir territori, zona, etc. Per tant, a Lleida cada estiu busquen la tomba del califa. Jo cada vegada que les veig dic: què? Heu trobat el califa? Per ara no, però hi ha el Castell Formós. El Castell Formós dona idea que allà hi va viure alguna autoritat que mereixia un castell, però de moment el califa no s'ha deixat trobar. Fent el resum d'aquesta Catalunya Nova, quan estava habitada per moros, doncs eren terres de frontera, eren terres en què s'enfrontaven uns amb altres i altres amb uns, i una de les característiques més curioses, em sembla que ho vaig publicar a l'homenatge al senyor Llendonosa, era que tots els masos, torres diu, el text ara diu torres com s'utilitza ara la paraula torre, mentre que a la Catalunya Vella en diem masos. Doncs totes les torres del territori de Lleida i Fraga tenien uns subterranis llargs, fondos, exactament són descrits com els cataus d'un gerbo. Un gerbo és una rata del desert, aquí no en tenim, però és una rata una mica més gran que les que tenim aquí habitualment,
i que eren uns cataus profunds, amb galeries, que tots tenien una sortida coneguda només pels seus usuaris, i que si els escamots cristians aconseguien penetrar-hi, des de dintre encenien fum, calaven foc, feien fum, de manera que els podien repel·lir. Això és una característica que només se'n parla a Terres de Lleida i Fraga, i a Iran hi ha un escriptor que és el que ens descriu com eren aquests saràdit, en singular sirdap, que és un nom que vol dir fresquera, és a dir, en realitat és el soterrià que ajuda a mantenir les coses en fresc. Servia perquè els lleidatans i fragatins s'hi poguessin amagar, ataqués qui ataqués. Potser em descuido un altre lloc important, sobretot en va ser després, que és el territori de la Ràpita dels Alfacs, després dita de Sant Carles pel rei Carles III, per tant, res a veure el senyor Carles ni el rei amb això. La Ràpita era important, sempre ho hem traduït com a Ràpita de Cascall a partir d'un text àrab, però jo ara estic intentant estudiar si en realitat és una mala lectura i se n'hauria de dir la Ràpita de Castell, perquè hi havia una fortalesa important, les Ràpites tenien una fortalesa, jo crec que pot ser una mala lectura. Estic en connexió amb els investigadors de Cascais, prop d'Évora, ho dic bé? Sí, prop d'Évora, i per tant, a veure què en surt. Tiro per si aquí que veig jovent, si algú s'hi vol dedicar, doncs és possible que s'entregui al trellat. Què passava quan una terra a mans de moros passava a mans cristianes? Què passava? Doncs es pactava, com havien fet abans, quan van arribar els musulmans, distingeixo si veieu, van arribar musulmans, no van arribar moros, venien d'Aràbia, però els del nord d'Àfrica eren els moros, aquests sí que eren els moros. Això, si no queda clar, amb una pregunta que feu, ho tornarem a explicar perquè ens estem confonent contínuament amb la nomenclatura i que, com dic, és tan pejoratiu la paraula moro. La filla de la senyora Enriqueta del carrer Major de Gràcia s'ha fet moro. Home, no, l'Enriqueta es diu Cabestany i Coll de Carrera, no és moro, s'ha fet musulmà en tot cas, però això ho confonem, o es confon contínuament. El cas és que quan canvia el domini i passa sota govern cristià, es pacta i se'ls dona als habitants moros d'aquestes ciutats un any de termini per marxar-ne. D'aquí teniu un any per marxar. Si voleu marxar més avall, és a dir, quedar-vos... No, si voleu marxar fora vila, doncs pagareu els vostres impostos, podreu conservar la vostra religió, els vostres costums, les vostres autoritats, la vostra mesquita, cap problema, pagareu més que els cristians, perquè per alguna cosa sou els forasters, siguent els de la terra eren els forasters, en el llenguatge que ens explicava el doctor Busqueta. Per tant, pagareu més, però us podeu quedar. Ara, de l'habitatge que teniu, n'heu de marxar i passar fora muralla. Si voleu baixar més avall, haureu de pagar aquesta fugida de territori català. Per què? Doncs perquè eren economies absolutament artesanes i agrícoles, i per tant l'important eren els braços per treballar. I aquí era una qüestió econòmica, no una qüestió de més tolerància o de més bombolença, no, calien braços i s'havien de quedar. Tot això està molt ben estudiat, per exemple, per la Josefina Mutger a Lleida, tenia la seva carnisseria, a Tortosa també, a Balaguer també, és a dir, són estudis suficientment fets, sempre es pot estudiar més, les seves autoritats, i com a persones, com a grup, aquests moros que s'havien quedat, rebien el nom d'Aljama. O sigui, la institució era l'Aljama, els habitants de l'Aljama eren moros, els habitants de l'Aljama a vegades eren jueus, per tant la documentació separa molt bé Aljama de moros de Tortosa, Aljamos de jueus de Tortosa. Tarragona queda una mica fora d'aquesta moreria. Tarragona no va ser terra estimada per la moreria en general. A vegades marxaven amb l'excusa d'anar a fer romiatge, que diu la documentació, és a dir, anaven a la Meca. No, és molt difícil que s'anés des de Tortosa o des de Tarragona o des de Balaguer a la Meca.
el professor Ballestín va estudiar en època islàmica, és a dir, quan manaven els musulmans, i ara no ho recordo, però em sembla que 144 precatalans van arribar a anar a la Meca i naturalment ni cap emir ni cap califa de Còrdova hi va anar. Tenien altra feina, deien, a lluitar contra els cristians, però tenien una mandra impressionant i això d'anar a la Meca a l'edat mitjana és molt lluny. I era molt lluny. Es podia enviar algú que t'ho fes en nom teu si el pagaves. Vull dir que sé, a la mili em sembla que passava igual. Hi ha una notícia curiosa, curiosíssima, referida, jo he anat triant, una que em sembla que val la pena, que és referida a la ràpita dels alfacs, avui, com he dit, de Sant Carles. I és que en aquesta ràpita, que hi havia una fortalesa, per això jo vaig a darrere de que, a veure si podem demostrar que és del castell, perquè del cascall no hi ha manera de... El cascall és una herba, és un arbust, és a dir, que no hi ha per què haver-hi aquest arbust a vora mar com és la Ràpita o com era la fortalesa de la Ràpita. Doncs els benedictins, el 1150, la van comprar, s'hi van establir com a filial del monestir de Sant Cugat del Vallès. I l'any 1260, és a dir, ja han passat 110 anys, va ser comprada, aquest edifici, pels hospitalers d'Amposta, que al cap de poc, el 1290, hi van establir una comunitat femenina de monges que procedien del monestir aragonès de Sixena, amb el qual ens estem avui barallant la Generalitat Catalana i la Generalitat Aragonesa a causa d'un litigi d'unes obres d'art provinents d'un monestir que va ser abandonat, que va ser arrasat i que després van anar a parar al museu, bàsicament al Museu de Lleida, salvat per prohoms catalans. Però bé, tornem, jo ara he citat la polèmica perquè m'agrada que hi hagi polèmica i m'agrada que la guanyem nosaltres, que vam treure la pols a les obres i que les vam saber conservar, que no les guanyarem totes, la cosa està embolicada i si no pregunteu-li a Josep Giral, que és el director del Museu de Lleida i el que està en les negociacions, a part d'altres polítics. Doncs la gràcia està en què les restes del monestir i abans fortalesa islàmica de la Ràpita, doncs van seguir. I allà va quedar-hi, evidentment, un culte cristià. Però els moros d'aquestes terres no oblidaven que allò havia sigut una Ràpita, és a dir, una institució islàmica, de guerrers, de persones que anaven allà a fer mèrits per arribar a Déu. I tenim, doncs, un document preciós de 1304 que prohibeix al rei, 1304 he dit, que en endavant s'hi fes el pelegrinatge dels sarraïns que tenien acostumat fer a la Ràpita. És a dir, els moros van quedar-se amb la idea que allò de la Ràpita era una cosa islàmica i malgrat que ja no tenien no podien arribar a la Meca, anaven a la Ràpita i en algun mur feien les seves cerimònies, havien donat la volta a alguna pedra com es fa a la cava, alguna cosa s'hi muntava, no ho sabem massa bé. Però què sabem? Que encara 100 anys més tard, perdó, 100 anys no, 25 anys més tard, torna a haver-hi un document, i un al 1380, és a dir, ja més tard, que el rei prohibeix els maltractes que els cristians infringien en els moros que anaven a fer romiatge a la Ràpita. I diu que puguen, sense encorriment de pena o penes, venir a la Ràpita i allí, fora de l'església, hi havia una església, però fora, doncs que fessin el que volguessin. És a dir, que encara que hi va haver uns que van guanyar i uns que van perdre, les relacions no es van trencar del tot. Que hi havia un tio que insultava, i tant, i Déu, i els altres s'hi tornaven. Mira, si et posen la roda, com ens explicaves molt bé. I aquí teniu un exemple preciós d'aquesta... Aquí, al poble de Salomó, ben a prop, doncs teniu la llegenda i la celebració del Ball del Sant Crist, que no és un Crist que es posés a ballar, sinó d'un mercader que mercadejava blat a l'altra banda, és a dir, a Tunis, i va tornar amb un Crist i el poble de Salomó es va posar a ballar, no el Crist de Salomó, per exemple. Bé, aquesta coexistència de moros i ja catalans, perquè ja hem passat de llarg el 1115,
que és l'any que dic que surt per primera vegada la paraula, doncs continua, però la cosa anava anant de baixa, perquè la mà d'obra ja no era tan necessària perquè hi havia hagut una repoblació per part dels cristians del nord. Per tant, ja no hi havia un desequilibri numèric de moros i de cristians, ja estaven més igualats i, per tant, ja no hi va haver tanta bona relació. Les relacions van anar empitjorant i he de dir que jo he parlat tota l'estona de moros o de sarraïns, però que la historiografia catalana recent els hi diu mudèjars. Això és una paraula nova, no apareix a la documentació catalana per res. Aragó és molt viva, però jo soc partidària de tornar a recuperar la nomenclatura moro i sarraí, que és el que s'utilitza a l'època, i torno a insistir, sense cap mena de connotació pejorativa en absolut. Per tant, la paraula mudèjars és culta. En tot cas, potser hauríem de reivindicar tagarins, que era el que des del nord d'Àfrica es deia en els moros que havien sortit de la frontera nord, és a dir, serien els catalans, però això també està per demostrar o per lligar-ho del tot, de manera que jo amb moro i sarraí em quedo tranquil·la. Com ha dit molt bé el presentador, perdona, ara no vull mirar el nom, el sé, però ara, perdona, una ja té certa edat, doncs sí que val la pena analitzar aquests moros, aquests sarraïns, com se'ls hi va retallant la llibertat de culte, d'acció, etc. i es converteixen, és a dir, la historiografia, i aquesta vegada sí que té un sentit documentat, ja els hi deixa de dir moros, ja els hi deixa de dir sarraïns, i els hi diuen moriscos. Quina diferència hi ha? Les persones són les mateixes o els seus descendents. La diferència és que han estat batejats, en general per força, per tant han deixat de ser musulmans i han passat a ser considerats cristians. Val la pena, molt la pena, analitzar els moriscos, és a dir, aquests exmusulmans batejats per força en general, convertits per tant en cristians, anomenats moriscos i anomenats també cristians nous per diferenciar-los dels cristians vells, que no eren tan vells, no feia tants anys que eren cristians, o vés a saber, però que sí que es va establir una diferenciació molt clara i molt dolenta pels cristians nous, pels conversos que ningú els havia demanat si es volien convertir. Els hi van tirar aigua a sobre, l'Església va considerar que aquests baptismes eren vàlids i per tant van passar a ser considerats com a cristians i aleshores es van haver d'espavilar amb una estratègia, doncs la que van poder i que els hi va donar bons resultats en els moriscos de terres avui catalanes, a diferència dels aragonesos o dels valencians, que és el que ara jo voldria passar mínimament a estudiar. Sabem que hi va haver verdadera connivència, fixeu-vos que no dic ni convivència, connivència, uns toleraven els altres i els altres els uns, no tenim evidentment moltíssima documentació, però sí alguns pics que ens permeten veure com va anar. Per exemple, el rector de Flix, any 1610, estan a punt d'expulsar-se, o ja s'estan expulsant els valencians, ja han sortit pel Grau i per Dénia, doncs diu el rector de Flix que hi ha pocs cristians nous a la seva parròquia que no estiguin emparentats amb cristians vells, porque dan a sus hijas con tal de casarlas con cristianos viejos, mayor dote o lo que sea, per tal d'adquirir la noblesa, la bona fama de que s'han emparentat amb cristians vells i per tant els fills ja no seran descendents de moriscos fins que s'acabi la memòria, però evidentment en seran. Tenim xifres molt maques, molt puntuals, però que ens donen idea de com funcionava això, per exemple, per un professor d'institut, el Pau Ferrer Naranjo, de Figueres, avui ja jubilat, perquè tots tenim la nostra edat, que donen per aquestes terres de l'Ebre, o sigui, ens n'hem d'anar del Segre cap aquí, Segre, Cinca i Ebre, Baix Ebre,
doncs dona unes xifres d'un 59% de matrimonis mixtes. Això és una gran barreja de la població. En percentatges, aquest 59%, que van des del 19,4% a Benissanet fins al 100% de matrimonis mixtes de la població de Tivenys. Tota la gent de Tivenys era barrejada. O sigui, allà no hi podia haver massa enfrontament perquè el qui no tenia el pare que venia de Moro tenia la mare que en venia. Per tant, 100% és molta gent. També tenim un altre informe interessantíssim que ja ens dona un altre aspecte. Els síndics de les viles d'Escó, Miravet i Benissanet van fer un informe que declaraven que els moriscos, a vegades diu, havien oblidat l'àrab i parlaven català. Els valencians seguien parlant àrab, algarabia, que diuen els documents, un àrab dialectal, però seguien parlant àrab. Els de l'Ebre havien oblidat l'àrab, parlaven català, vestien a la catalana i no pas a la morisca, tenien un mestre d'ensenyament cristià pels nens, disposaven de predicadors i confessors específics durant la Quaresma, deia que formaven part de devocions i processons, que ells mateixos havien fundat. Jo tot això ho dubto, però el document ho diu perquè els interessos són els interessos econòmics. Per tant, sembla que hi havia un interès per mostrar que l'assimilació s'estava fent i s'estava fent positivament i amb èxit. Després veurem que no tant. Ara bé, marxant del territori català i anant-nos al conjunt peninsular, teníem instal·lada en aquell moment, ja som al segle XVI, una catòlica monarquia que volia tractar-se de tu a tu amb les monarquies europees i per tant era una vergonya, consideraven una vergonya tenir súbdits amb altres religions o encara que els haguessin batejat, que tinguessin un altre origen. Els jueus ja els havien expulsat el 1492, però a partir del segle XVI i començaments del XVII hi havia una gent que feia nosa, que eren diferents, que tenien la taca de venir de Moro, de ser cristià nou, etc. I malgrat les capitulacions fetes a Granada, que garantien para siempre jamás que dejarían tener sus alcaldes, alguaciles, cadis, etc., y que mantendrían sus costumbres y no perturbarían sus usos, etc. Això va anar malament, i va anar malament el conjunt peninsular. Es tornaré a Catalunya, però el conjunt peninsular, i és quan es publica el 1609 per part de Felip III de Castella el que en diem i se'n diu edicte d'expulsió, però que jo sóc més partidària de conèixer-ho com a edicte de desterrament, perquè es treu una gent de la seva terra. Era la seva terra, són els nostres avantpassats, no us espanteu, ara explicaré per què. Aquest edicte de desterrament primer es publica a València i a Valladolid, primer a Valladolid, després a València, i per terres catalanes es publica el 29 de maig de 1609 a Barcelona i s'inicia aquest desterrament entre aquest any i el 1614, 1609 a 1614. Tots els moriscos que havien de ser desterrats s'havien de pagar el passatge, o sigui, a sobre, cornuts i pagar el beure, i es podien endur, això sí, els seus béns immobles, pocs, perquè no vol dir que no en tinguessin, però que tu no pots carregar amb grans propietats. Hi ha llegendes, no són llegendes, són certes. A Tunísia, que es fan congressos de moriscos cada any, doncs hi ha un poble, per exemple, que es diu Zaguán, que és la paraula castellana Zaguán, i que hi ha uns pastissos que són moriscos, se'n diuen andalusiunes, dels andalusins, i es diu que les dones portaven uns monyos semblant al pentinat típic de les valencianes, de les falleres, que a dintre del monyo s'hi amagaven monedes, però hi ha clarament un desterrament que ha donat influències a Tunísia, sobretot, perquè és on primer van a Oran, però després són distribuïts i el reina Hafsida de Tunísia els rep bé. Els rep bé i els hi dona feina i
i arreglen la indústria tunisenca molt bé. Molt bé, es planteja doncs l'embarcament de tota aquesta gent que tenen concentrats en el port dels Alfacs. És allà, hi ha la fortalesa de la Ràpita, està desocupada, però ja no està en mans de musulmans, sinó que ja està en mans de cristians, però la fortalesa existeix. Existia un pou, que encara avui se'n diu el pou de les Figueretes, traslladat a dalt del mercat per un alcalde que no tenia seny ni coneixements històrics, però cada any allà on hi havia el pou s'inunda el carrer, perquè l'aigua està allà on està, no allà on vol el senyor alcalde fa 40 anys que estigués. És un pou tremabund, si hi aneu, doneu-li records pietosos de part meva, perquè fa una pena horrorosa. El cas és que allà hi havia aquest pou, un pou artesià, és a dir, que contínuament hi havia aigua. Hi ha la Torre de la Ràpita, hi ha la Torre del Codonyol, la Torre de Sant Joan, els Alfacs estan a la sortida de l'Ebre, per tant, com que els moriscos havien quedat, primer moros i després moriscos, havien quedat geogràficament situats al Segre, al Cinca i a l'Ebre, doncs anava molt bé baixar-los en barca, que era la gran autopista del moment. I a més, el territori de la Ràpita era un lloc poc poblat, per tant, s'hi podia fer una gran concentració de persones. Ara em referiré a una de les empreses, en aquest cas un embarcament el més gran que s'ha fet a la península Ibèrica. Això ho diuen els historiadors, doncs no jo que som de l'edat mitjana, però encara ara no s'ha fet un embarcament tan gran. Es van embarcar, segons la Peire, que és el gran estudiós dels moriscos, ja és el clàssic fa molt temps, però encara 3.666 moriscos, i el seu desterrament fluvial va durar 3 mesos. És a dir, que hi havia molta gent i que hi havia problemes d'ordre públic, com us podeu imaginar, de tota mena. El llibre de memòries dels preveres de la vila de Reus, escrit evidentment per un mossèn de Tarragona, no perquè sigui de Tarragona estic parlant malament d'ell, sinó un capellà que va dir no hi va haver cap problema, cap cristià va perdre la vida, i els altres la devien perdre, doncs molts. L'operació, de tant desordre i de tant envergadura que era, va ser encomanada a l'almirall de la flota de Sicília, que es deia Don Pedro de Leiva, a un veterà de les guerres de Flandes, que es deia Don Agustín Meixia, i van col·laborar en aquest embarcament l'esquadra de Nàpols, la de Sicília, la de Gènova, galeres de Catalunya i de Sardenya, i vaixells particulars noliejats a Marsella, Agde, Gènova i Anglaterra. La documentació diu aquest nom. Per tant, ens trobem amb una operació importantíssima. Què sabem? Ho he de llegir perquè són moltes dades. Els primers a salpar van ser els del Segre i del Cinca, és a dir, els primers a marxar. Van baixar d'Aitona 644 persones, de Serós, no dic les persones, les tinc si algú vol, de Lleida, de Fraga i de Mequinensa. Tot seguit, riu avall, els de Benissanet, Miravet, Escó, Tivenys i Tortosa. La xifra, insisteixo, malgrat que hi ha hagut intents de posar-ne d'altres, jo crec que encara el senyor Lapeire, 3.666, també és difícil de comptar-los un per un. On van anar? Aquesta és l'altra pregunta. Aquests moriscos catalans, que eren tan catalans com nosaltres, on van anar a parar? La majoria van anar a parar a Orà, però un grup va ser desviat de manera impensada pel port de Canfranc, Pirineus i Nord-Enllà. El rei Enric de França, Enric IV, els va acollir bé, en principi. No hi va haver problema, però al cap d'un temps les coses van canviar, els desordres, ètnies diferents, religions diferents, que tu vens de moro, que tu no, que tal, el que ens puguem imaginar, i els va tornar a enviar per mar, sortint del port d'Agde, cap als Alfacs. Aquest viatge cap avall va ser trebabundo perquè van morir moltíssimes persones, molts morts. Altres, embarcats als Alfacs o embarcats a Agde,
van ser traïts pels seus patrons i quan estaven en alta mar obrien les comportes, això, el món esclavista cap a Amèrica, doncs en sabia molt, obres al baix, tots van cap avall i aquí no ha passat res. Curiós, però, s'ha vist que alguns més benestants, alguns d'aquests moriscos més benestants, ja s'ho ensumaven, que també va passar amb els jueus, ja s'ensumaven que les coses anaven mal dades i se'n van anar pel seu compte a Salònica i a Constantinoble, que en aquest cas ja hi havien anat els jueus i per tant eren ciutats pluriconfessionals, com es diu ara, tenen un nom internacional, no, pluriconfessionals ens entendrem igual. I la majoria, la gran majoria, els que no van anar pel nord, allà s'hi van afegir els de Pamplona, els de Navarra, els de l'Aragó, és a dir, que cap a França, via Canfranc, hi va anar moltíssima gent. Però la majoria dels alfacs van anar a parar a Orà, que havia sigut, o era cristiana, sí, hispànica, fins al 1792, per tant anaven a terres hispàniques, i d'allà van ser distribuïts bàsicament a l'actual Tunísia. I avui, com he dit, hi ha famílies a Tunísia que conserven el record, un gran arqueòleg mort, que es deia el doctor Bis, ell deia que venia d'uns llopis, esclar, els noms es barregen, Tulà i Tulí, és a dir, toledans, hi ha cognoms a l'actual Tunísia que els pots llegir, Saracostí, doncs és un que venia de Saragossa, és a dir, els pots anar resseguint i és un honor per moltes d'aquestes famílies recordar els seus orígens hispànics, andalusins, diuen ells, és com ho han de dir, i per això se celebren congressos o no. Què tenim? Jo puc seguir amb un tema nou o puc parar aquí? M'és igual. Vostè té la paraula, senyor. Tinc 2 pàgines. Doncs vale, em deixa 5 minuts més. Val la pena una cosa més, que és que els moriscos catalans, torno a cenyir-me, Segre, sobretot Baix Ebre, i Montsià, aquests tenien una característica especial. I és que el bisbe de Tortosa comença a veure que se n'en va la clientela, la parròquia hauria d'haver dit, millor dit, la parròquia. I fa un informe. Y en aquest informe diu que lo que él observa en los cristianos nuevos de su diócesis es que son buenos y verdaderos cristianos, ofendiéndose generalmente de que los llamen cristianos nuevos. Casi todos comen tocino y beben vino, se han casado con cristianos viejos, fundan misas y aniversarios y hacen devociones que algunos y que en algún caso exceden a los cristianos viejos en la seva devoció. És a dir, el que ell vol és demostrar que no hi ha diferència entre els cristians nous i els cristians vells de la diòcesi de Tortosa. Algun informador se li escapa i diu, diferencias no hay, en todo caso en el linaje, que és una manera claríssima de en el linaje. No sabem qui ho fa. Sí, era un familiar del Sant Ofici, però no ens ha arribat, o a mi no m'ha arribat, el seu nom. Amb això fa que, com que l'edicte d'expulsió o de desterrament exceptuava els fills de matrimonis mixtes i per tant que ja no se'ls podia considerar moriscos o moros d'origen, aleshores van començar a aparèixer totes aquestes notícies de matrimonis mixtes que he anat dient i que podia haver-ne dits molt més. I per tant es va aconseguir que molts descendents de cristians nous i vella, barrejats, doncs no fossin desterrats. A més, alguns dels que van ser desterrats van aconseguir tornar i expliquen, també tenim altres enquestes, altres informes, que com que no es diferenciaven ni en el vestir ni en el parlar, doncs era molt difícil detectar qui havia fet una excursió marítima i havia tornat, però per què ho sabem? Doncs per les reclamacions de que la casa seva, que havia quedat buida, ja era ocupada. El castellà d'Amposta va tenir uns grans beneficis en aquestes expulsions perquè es va cuidar de comprar tot el que es deixava i llavors, gràcies als litigis
i en les denúncies que es varen fer, doncs sabem que alguns van tornar. Volia dir, per acabar, si us sembla, doncs una mica de tant per ser quants moriscos catalans, salto tot això, quants moriscos sarraïns hi va haver a Catalunya. Evidentment, és unes xifres aproximades. Què tenim? Un fogatge de 1496 de tot Catalunya ens diu que el 2% era població cristiana nova. És poc, però és molt, perquè, mira, els negres dels Estats Units eren un 15% i ben bé que van fer soroll. Ara els tenim més barrejats i calmats, perdó, perquè tampoc és veritat. Un fogatge de 1610, és que tenim un salt molt gran, ja ha reduït la proporció a un 1,5% que són moros, que són descendents de moros. Per tant, ens n'anem a un nombre de persones estudiat per un fantàstic i meravellós professor d'institut d'aquí a Tarragona, que va morir molt jove, Pasqual Ortega, gran amic i gran persona, ja no us en deveu recordar perquè deu fer més de 20 anys que és mort, però era un estudiós de primera. Aquest ha estudiat sobretot els moriscos i els mudèjars, els moros i sarraïns, de Ribera d'Ebre, i a Ribera d'Ebre el 40% de la població era cristiana nova. A Miravet el 96%, a Escó el 82%, a Vinebre el 55%. Després ja hi ha baixant els tants percents, doncs a Flix el 29%, a Tivissa el 28%, etc. Al Baix Ebre el 49% de les persones eren d'origen moro. Tornem a Lleida, que no me'n vull oblidar. Doncs a Lleida tenim xifres que van, comarca de Segrià més que ciutat de Lleida, un 72% de població morisca a Seròs i Aitona, a Lleida un 2,7% de la població. Després, o sigui, és difícil anar-los comptant, però podem presumir, alguns en dirà patir, de que tots, jo crec que tots nosaltres tenim antecessors que han sigut moros, després mudèjars o després moriscos, perquè o bé no els van expulsar o bé van tornar. I jo, que soc de la Catalunya Vella, no tinc cap vergonya en dir-ho. Els de la Catalunya Nova, evidentment, sou tots, sense cap excepció. I hi ha molta honra, perquè no hi ha res més bonic que la barreja. És a dir, que no, jo amb això no tenia grans trifulques, jo he tingut grans trifulques amb segons quines autoritats de la plaça Sant Jaume, doncs fa anys que jo li deia no miri president, ja us imagineu de qui em parlo, però no me'l vull posar a la boca, queda clar el seu nom? Doncs jo li deia, però vostè què creu? No, jo li deia de tu, però tu què creus? Que a l'Ebre es van planar de caimans i cocodrils i moro que volia passar el Nyaca? Doncs no, o bé eren mansos o els moros van passar, van arribar a la Catalunya Nova i no només això, sinó que van ultrapassar el Pirineu. I jo ho considero una riquesa, és a dir, tots venim del moro, tots venim, no tots, del jueu, perquè la proporció era menor, però no ens ha de fer cap vergonya, em sembla a mi, i per tant jo ja m'he despatxat tornant a agrair la invitació que m'heu fet. Si algú ha quedat amb dubte, doncs allà, endavant, ràpid, me n'alegro. Molt bé, agrair, abans de fer un parell de preguntes, perquè anem bastant, agrair doncs a la doctora Bramont el que ens ha dit, dir-li que jo soc de Bellmunt del Priorat i la muntanya que hi ha al meu poble es diu Lo Serraí. Sí, senyor. Per tant, nosaltres mantenim lo de Serraí. Després d'una mica aquesta broma, si hi ha un parell o tres de preguntes...